Estimats opositors i opositores d'Oposites Fàcil, anem a parlar sobre les sessions d'estudi. Quan vosaltres comenceu a estudiar, passeu per 3 fases en cada sessió. La fase de precalentament, que dura uns 10-15 minuts des que comences la teva sessió d'estudi. La fase d'alt rendiment, que pot durar fins a 1 hora o 90 minuts. I la fase de descens, que ja és des d'aquests 60-90 minuts que acaba la fase del rendiment fins que acabes d'estudiar. Què és el que passa en cadascuna d'aquestes fases? A la fase inicial, a la fase de precalentament, la teva atenció, la teva concentració i la teva retenció no estan a nivells òptims. Per què? Perquè la teva ment s'està adaptant en aquesta nova activitat. No ens podem concentrar d'un segon a l'altre, d'un minut a l'altre, sinó que el nostre cervell necessita una estoneta per anar-se posant en situació. Quan comencem la fase d'alt rendiment, l'atenció, la concentració i la retenció són màximes. Per això l'hem d'aprofitar a tope. Per què ho dic això? I derivo uns consells. No és bo que cada 2x3 estiguis mirant el mòbil. Per què? Perquè aquestes fases tornen a començar. Si han passat 10 o 15 minuts, que és aquesta fase inicial, aquesta fase de precalentament, estàs a la fase del rendiment, ring, ring, sona el mòbil i el mires, quan tornes a ubicar-te dins de la teva sessió d'estudi, torna a començar una altra vegada la fase de precalentament. Segona cosa important, seria bo que no fessis sessions de menys d'1 hora. Per què? Perquè no les acabaràs d'aprofitar. Entre que t'hi poses, precalentes i arribes a l'alt rendiment, seria millor que fessis sessions de com a mínim 1 horeta. I l'altra cosa és que quan tu detectis més o menys quan arribes a la fase de descens, facis un descans. Hi ha persones que els hi passa al cap d'1 hora, 1 hora i alguna cosa d'estar concentrades. Hi ha persones que els hi passa abans. I ja no només a persones, dependrà del dia. Hi ha dies que estareu molt concentrats i hi ha dies que no tant. O del tema de la matèria. Hi ha matèries que us agradaran més i tindreu més al rendiment i d'altres menys. Sigui com sigui, l'objectiu d'aquesta sessió era explicar-vos que hi ha aquestes 3 fases i a partir d'aquí que us pugueu analitzar vosaltres mateixos, detectar quan comença cadascuna i així fer més òptimes les vostres sessions d'estudi. Moltes gràcies!